Molt bé, doncs avui, com ja sabeu, avui el tema principal de la sessió és el dol i una mica també és una sessió important perquè és la tercera i darrera sessió que tenim com a part d'aquest curs sui generi que ens hem muntat, que ha estat fantàstic, per la vostra participació més que res. I així que també avui seria bé poder en algun moment parlar del que passarà després, de com continuem el projecte i qui voldria continuar en el grup. Mira, la Loma i la Khadija. Perfecte. I llavors això, veure com el projecte progressarà a partir d'ara. Esperem que la Khadija i la Loma tinguin el... Aviam, per la Gemma, la Khadija i la Loma. Estàvem simplement dient això, que aquest és el tercer dia del curs i que avui el tema principal és el dol, per això tenim l'Anna Maria amb nosaltres, que ens donarà molta informació com a especialista del dol. I també que avui és un dia important perquè és el tercer i últim dia d'aquest curs en el que hem estat participant tots i que a partir d'aquí hem de començar a plantejar-nos com continuem, qui vulgui continuar com a part d'aquest grup de recerca per tirar endavant el projecte. Com sabeu, la Roser ens va enviar ahir la informació de que tenim 2 dies a l'escorxador, que ja els tenim al febrer, que ja els tenim reservats per fer una mena de presentació o lectura, però ja parlem després. O sigui que tot és molt exciting i bueno, tirem endavant. Llavors, jo per començar avui... Primer dir-vos que sóc molt patat amb el Zoom, que tingueu paciència. Vull compartir, per començar, unes... aviam... Ho podeu veure? Sí. Perfecte. Doncs, simplement us volia llegir un parell de cites. Aquesta és de C.S. Lewis, que era un escriptor anglès, i us ho tradueixo així una mica sui generis. Mai ningú em va dir que el dol s'assemblés tant a la por. No tinc por, però la sensació que tinc és com la de tenir por. El mateix tremolor a l'estómac, la mateixa inquietud, el badall, segueixo empassant. En altres moments tinc la sensació d'estar lleugerament borratxo o atordit. Hi ha una mena de llençol invisible entre el món i jo. Em costa entendre el que diu algú, o potser trobo difícil voler entendre'l. És tan poc interessant. No obstant, vull que els altres estiguin amb mi. Temo els moments quan la casa està buida. Si només parlessin entre ells i no amb mi. Doncs això és el primer paràgraf de la novel·la aquesta de C.S. Lewis que parla del dol sobre quan va morir la seva dona. I els que us ensenyo ara són d'unes converses que jo he anat tenint amb un parell d'amics que han perdut l'Anna, que va perdre el seu germà ara fa poc. I amb aquesta mena de postre ella diu: he estat trobant-ho tot una mica més difícil que al principi. Suposo que és perquè ara estic anant més enllà del xoc i la incredulitat inicial cap a l'acceptació i el dolor que això comporta. Faig esforços per sentir-me amb els peus al terra, ja que em sento força buida i sola amb el meu dol la major part del temps. I aquest és d'un amic que es diu Jack Young. Això és una, ell, de fet, ha estat escrivint bastant sobre la mort del seu pare. I diu: oh, que bonic que va ser veure el meu pare morir. Veure el seu cos morir, veure com les últimes guspides de vida el deixen, malgrat el trauma, també és un dels moments que més viu m'he sentit. Que bonic va ser veure el meu pare morir. Només ara, 8 anys després, he començat a negar-me a sentir vergonya o a callar-hi. Només ara que he començat a parlar de com de terrible i com de bonic va ser veure morir el meu pare. Molt bé, ara stop share. Només volia llegir-vos... 3 coses diferents per posar-nos dintre del món del dol i de com diferent gent experiència el dol. Ara,
La Maria ens parlarà del dot, però primer la Maria volia que veiéssim un vídeo i jo ara us el mostro. Aviam, esperem que funcioni tot bé. Aquí te lo dejo. Ya sé que no es el sitio más adecuado para él, pero mira, es que estamos saturados. En cuanto podamos, lo llevamos a un sitio más adecuado. Las meningitas. Esta es la última valoración. Y en esta maleta están todas sus pertenencias. De acuerdo, firma aquí y ya está todo. María, ¿otra vez por los pasillos? ¿Quieres hacer el favor de salir al recreo con los demás niños? ¡Niños! ¡Niños! Este es vuestro nuevo compañero. Como veis, es un poco especial. Pero entre todos, tenemos que conseguir que se sienta a gusto el tiempo que esté entre nosotros. ¿De acuerdo? Vamos a empezar con la clase. ¿Recordáis que ayer hablábamos de la importancia de las comas? Las comas pueden cambiar el sentido de una frase hasta convertirla en otra completamente. Aquí por lo menos quedará el solicitud. Ahora vuelvo, ¿vale? ¿Cómo te rascas? Yo cuando me pica un brazo no me puedo aguantar. ¡Oh, María! ¿Pero qué haces? ¿Quieres jugar conmigo a la comba? Mira, es muy divertido. Ya sé lo que te pasa. A ti lo que te gusta es el fútbol. Máxima concentración. El delantero va a chutar. Es el máximo goleador del campeonato. Pero la portera es la máxima de la competición. Impresionante patadón le ha dado al balón, que se acerca como una bala a la portería. ¡Niña en la silla de ruedas ha metido gol! Pero qué rara es María. Déjeme a mí, que yo puedo. Muy bien, de acuerdo. Chocolate, choco chocolate, choco chocotete, chocolate, chocolate. Eras una vez una bruja enamorada de un niño. Uno, dos. No conseguiré salvarlo. La doncella está a buen recaudo. ¡Oh, oh, oh! ¡Niña!
pensar, fueron felices por siempre. Un, dos, tres, al salir de iglesia, mueven las manos de los pies. Un, dos, tres, al salir de iglesia, mueven las manos de los pies. ¡Atropellado! María, hoy no puedes salir al recreo. Mira, está muy cansadito. Si quieres, puedes quedarte aquí con él y le haces compañía. ¿Qué pasa? ¿No te apetece jugar hoy? Ha sido por la noche y sin sufrir. La verdad es que su cara era de alegría. No sé cómo se lo vamos a decir a los niños. Sobre todo a María. Se había hecho muy amiga. Ya lo sé. Recogeremos sus cosas lo antes posible. Siento que les tenía que pasar este tiempo. Buenos días, niños. Soy María, vuestra nueva profesora. Thank you.
Molt bé. Anna Maria? L'heu vist bé? Jo el veia a talladet. Si vosaltres el veieu bé, millor, però penso que s'enganxava. Ja us podeu posar tranquil·lament. Jo penso que no som tants. Podeu posar el micro obert, perquè m'agradaria una miqueteta... Gràcies, que diu que l'ha vist bé. M'agradaria una miqueteta entre tots destripar què hem vist, sensacions... I d'entrada, que ho vaig estar mirant una mica molt ahir, i avui m'ha vingut una mica aquesta realitat. Fixeu-vos, els nens on arriben aquí la mestra? On ens arriben a nosaltres? A l'alçada del cul, per dir-ho d'alguna manera. Entenem que potser aquesta mateixa diferència de que nosaltres parlem i diem les coses amb tranquil·litat, els nens ho entenen des de la seva alçada. Sí? Doncs aneu dient una mica què heu viscut. A mi, per a mi ha sigut el principi, ja l'havia vist perquè me la vas enviar l'altre dia, però ha sigut més la qüestió de l'acompanyament, de com... de com la feina d'acompanyament és més aviat és intentar buscar una manera de comunicar-te i de compartir que sigui útil per a les dues persones. És no només de que aquí és aquesta persona que està en aquesta situació, en aquesta malaltia, aquesta discapacitat. No, és simplement en aquesta situació què és el que es pot fer, què pots fer per crear una comunicació i un joc i una... que sigui vàlid per les dues persones, la persona hàbil i la persona no hàbil, en aquest, si ens posem en aquestes... que, això és el que se m'ha quedat molt. La qüestió de la, que acompanyar és simplement trobar la manera de comunicar-te i de participar al màxim possible en aquesta relació, els dos membres de la relació, no? Sí, sí, sí. I fixa't com... sense ella saber-ho, la creativitat que se li desperta. En el temps de dol, és difícil de dir-ho, com era difícil l'escrit aquell que havia estat fantàstic veure el seu pare morir, i a l'acabar parla des dels dos costats, dels dels oxímorons, fantàsticament horrorós. Eh? Doncs tot això... vull en cadascú de nosaltres. Jo he vist la capacitat d'escoltar sense paraules, no? Perquè la nena és capaç d'entendre el que pensa quan veu que juga a pilota, de ficar-se al seu lloc i de, bueno, de tensar-se o de tensar-li el seu món, no? De fer-li participar, doncs, del joc, de, bueno, del ball fins i tot, no? Que l'agafa i es posa a ball amb ell. I després l'altre, el símbol de la corda, no? Que és el títol del curt aquest. L'havia vist fa temps, li van donar un premi. És un curt molt bonic, no? I amb un premi molt merescut. Doncs la corda com a el record, no?, que li queda fins al cap de 20 anys o no sé quan diu, no?, doncs que comença a fer de mestre i continua tenint aquell record d'aquest nen, no?, que segur que la va marcar. Sí, jo recolleixo el que ha dit l'Albert i la Rosa de la importància d'estar en el mateix nivell, no? Perquè la Rosa diu la Maria és una especial, és una nena especial perquè aconsegueix una cosa molt difícil que és crear per divertir-se tots dos, no? Que és la importància de que tu pots acompanyar algú però aquella persona no es pot sentir acompanyada per tu.
potser encara la molestes, no?, d'alguna manera, i jo crec que aquí sí que són tots dos nens, estan al mateix nivell, es diverteixen igual, no?, i es comuniquen a la seva manera. Llavors, aquí hi ha la gran qüestió de com acompanyar a que li serveixi la persona que està en la situació d'últim tram de la vida o amb una malaltia, o en aquest cas, doncs, bueno, sí, una malaltia, no? Sí, és per pensar-hi, perquè a vegades vols ajudar i potser no és la millor manera, no? Com tu vols ajudar, perquè és com tu creus que pot anar bé. Fixeu, us n'heu adonat que la mestra deixa el nen allà i no el presenta? I els altres, la cara que fan, jo, és diferent. I això, encara que no sigui amb la mort, però és el mateix. La por del diferent. La por de lo que s'està vivint en aquells moments, en aquella casa, no hi vaig perquè molestaré. Molestaré o és a mi que em molesta? Hi ha maneres d'anar-hi, perquè també pots anar-hi i deixar el caldet. Jo sóc molt de caldet. Deixar el caldet a fora a la porta i tornar a marxar. I no cal fer res més. No? Què més? La Maria viu... Que dius, qui ho diu això? No sap com gestionar-ho. No sap congestionar-ho i no en sabem ningú. Quan algú truca per dir ha passat això, el primer que em passa, ho dic així, és com un mal de panxa, no? Sabré arribar-hi, sabré, no? Però és m'hi poso. Perquè l'altre, jo podria ser l'altre també. Potser va per aquí també, no? I fixeu-vos els amics de la Maria que diuen que rara que és la Maria. No la miren bé perquè està jugant amb qui? Amb allò. Adoneu-vos-en, perquè anava fent, ajudeu-me, però anava fent, quan es mor, sortosament s'ha mort de nit, què vol dir això? Que no ha patit o no ens ha molestat? O ho podrem amagar millor? Bueno, les professores van dir que va morir amb cara de felicitat, i crec que és molt important perquè els seus últims dies els va passar amb la Maria, que el va fer sentir molt bé, encara que ell hagués set molt diferent, no es podia moure i tot això, ella el va fer lliure. Per això crec que és la metàfora de la corda, que s'ha alliberat de la cadira, que estava lligat amb ella, i amb la mort, doncs, s'ha alliberat aquesta, diguem, càrrega, però s'ha alliberat d'una manera bonica perquè els seus últims dies han estat amb la Maria, que l'ha fet molt, molt feliç. Que bonic. Gràcies. Puc parlar un moment? O... I tant, i tant. Em sent? Sí, sí. Jo penso així des de la mirada de l'escola. Jo crec que realment sí que des de les escoles hauríem de promoure aquesta inclusió i veure com podem adaptar-nos a les necessitats d'aquests nois o noies. És a dir, adaptar-nos a les seves diferències, perquè sí, de vegades jo crec que també és bo reflexionar sobre la mirada que tenim de compassió o quina mirada podem arribar a tenir, però també com podem allunyar-nos una mica d'aquest assistencialisme i com
aquestes persones també poden realitzar activitats, perquè, per exemple, la Maria, en aquest cas, ha intentat que el noi jugués... Bueno, jo no he vist tot el vídeo, però me'n recordo. Que el noi jugués a futbol i... Són activitats doncs, que també et fan sentir com la resta i si tu intentes, doncs potser hi haurà un moment que potser podràs fer algunes coses si s'adapten certs recursos. I crec que en aquest cas és molt important fomentar aquesta inclusió perquè és que si no ho fem des de petits, al final ho veurem com una, com algú diferent. I crec que bueno, és això realment el que m'ha transmès també. Gràcies, Ingrid. I aquí, fixeu-vos, fent el paral·lelisme amb la mort i el dol, que el coneixem, el dol, i a les escoles en parlem del dol. Venim, a veure, realment n'hem de ser conscients d'una societat que la mort és un tabú. I ara ens l'han posat tot aquí, però amb números, no? Però clar, un nen amb dol pot estar tranquil a la classe. Els aprenentatges els farà igual. I si anem fent paral·lelismes, és el mateix. Eh? Llavors, jo quan deia allò de la nit, que m'ha encantat Ingrid, la Khadija, el que deia de la nit i que ell ha mort plàcidament, sortosament, gràcies a la Maria, però ha sigut a la nit i al matí ja està tot recollit. L'únic que quedava fora era el carretó. No cal que diguem res, amaguem-ho. Sí? I per altre costat, el que es queda, la necessitat que té de les pertinences. Si més no, d'alguna. Això ens ho demostra la Maria amb la corda, no? I penso que és tot el que el Nicolás tenia de disminuït o desprotegit, el que fa la Maria és que l'empodere. I l'empodere des d'ella i de la manera que pense que pugui disfrutar. Sí? Jo no he trobat gaire cosa més. Bueno, també volia afegir que és curiós que ella no sap el que té i pensé que es recuperarà, es curarà. Ho fa amb una esperança de que es posarà bé, es podrà caminar i podran ballar junts. També gràcies, perquè fixa't, per un costat li dona esperança, que és aquest empoderament. I també, davant de la mort, potser n'hi ha algú que ho veu de seguida i que ho comprèn, o algú que davant de la mateixa mort encara espere i confie de que tot se solucionarà. La nena, és curiós que quan veu el carretó buit se pensa que hi ha... que l'ha recuperat, no? Que ja camina i que busca pel pati a veure si el veu, si el sent, no? I una cosa també amb el que deia ara, doncs, el fet treballa amb les capacitats que té aquest nen, no? Capacitat d'empatitzar, capacitat d'emocionar-se, perquè els ulls li expressen emocions, el cos no li pot... no té cap reacció, però pels ulls sí que es pot veure, no? I recordo amb això, aquí a la Bordeta hi ha un centre Esperança, que treballa amb nens i nenes amb capacitats. Van ficar el lema, com van fer els 50 anys, un cartell molt gran que deia 50 anys treballant amb capacitats. Normalment diríem que és un centre de discapacitats, no? Però evidentment amb les discapacitats no s'hi pot treballar, es pot treballar amb les capacitats de la gent, no? I això és el que penso que és el canvi de visió, no? De la mestra que el deixa allà abandonat i, bueno, aquí es queda, i de la Maria que és capaç de les poques capacitats que té el nen, doncs, treballar amb elles, no? Les seves emocions i el que ella pensa, que pense, no? I que sent.
Jo crec que això és molt, molt important, el que diu l'Amadeu, que també lliga amb el que ha dit la Ingrid, que crec que també és molt, molt important. Aquesta qüestió, doncs, hem d'allunyar de l'assistencialisme. I que és això, és la qüestió de veure la capacitat, no veure la discapacitat, i veure l'oportunitat i no la manca de què és el que no es pot fer. I una mica això, una mica com el que havíem parlat també amb altres de les sessions en què hem parlat de la demència i de tot això, el primer dia, ens recordem que amb la Lali, que estava parlant de la seva mare també, que és això de que hi ha diferents maneres d'estar al món, que no són la que nosaltres tot acceptem com la normal, que hi ha moltes diferents maneres d'estar al món i que el que hem de fer és versar-nos en aquests diferents llenguatges i, evidentment, mai acabarà sent una cosa totalment integrada, però hem d'intentar-ho, no? Això és el que és el món, és estar i comunicar-te amb tothom, no? Amb tots els altres habitants d'aquest espai, no? Per això jo crec que, això que deia l'Ingrid i després que ho ha dit l'Amadeu també, d'allunyar-nos de l'autoassistencialisme, és molt important de cara al futur, per tots. Jo també acabaria, ja ens posem amb el dol, però acabaria una mica com l'altre dia, el primer dia de la jornada, el Valentín Rodil ho va dir, la Maria va mirar el Nicolás. I mirar, primera, mirar de cara, va perdre la por, i aquesta mirada ja és estimar. Sí? Bueno, doncs, començo. Bueno, continuem. Vaig a compartir pantalla. Sí? Us ha arribat? Sí. Vinga. Si anem a parlar de dol, i és el que avui ens toca, ens hem de remetre a Bowlby. Bowlby va ser un biòleg que va estudiar l'afecció i diu que l'afecció és aquella tendència dels éssers humans a establir forts lligams emocionals amb altres persones. I va estudiar que, a més, hi ha unes fortes reaccions emocionals que es produeixen quan aquests lligams es veuen amenaçats o es trenquen. Eh? Per parlar de pèrdua, per parlar de dol, ens hem de remetre als lligams que tenim les persones. I aquí voldria que us quedéssiu també, que ho anirem repetint, quan aquests lligams es veuen amenaçats. No només quan es trenquen, en viure l'amenaça. Sempre s'ha estudiat la pèrdua que passa i es produeix un intent quasi universal de recuperar l'objecte perdut i o existeix la creença que en una vida després de la mort ens podrem reunir amb l'ésser estimat. Aquest lligam profund que hem fet amb l'altre. En Pancrazi, és un Camil italià, que és un dels primers que ha treballat els grups de dol a Europa, parla de la pèrdua. Que aquí sí que voldria dir, i mira, perquè m'hi poso sempre molt, perdem l'ésser estimat, però hem de vigilar perquè a vegades diem perdem per no dir s'ha mort. I els nens, aprofito, feia la cunya, els nens diuen, senten-se perdem i ho entenen literalment. Aquella persona s'ha perdut i nosaltres què hi fem aquí? No l'anem a buscar? O ha marxat, se n'ha anat. I si se n'ha anat, com pot ser que per mi no s'hagi quedat?
no sóc gens important per ell. Per tant, és el que costa i costa, especialment quan estàs en un dol profund, dir s'ha mort, i costa perquè en tant en quan ho diem ens ho sentim dir i ens ho hem de creure. I seria el que no voldríem. Llavors en Pancrazi diu que les pèrdues no són més que repeticions de la dinàmica original caracteritzada entre l'atenció del retorn al si matern i l'impuls cap a la independència. Una mica era aquell tancar el cercle, no? Però fixeu-vos, l'atenció cap al retorn al si matern i l'impuls a la independència. Qualsevol cosa podeu parar, dir, eh? Mireu, tota persona està conformada per 5 dimensions, i és igual quina surti la primera que la darrera, però 5 dimensions que ens conformen a nosaltres. La física, la mental, la social, l'emocional i l'espiritual. Totes 5 les hem de cuidar de la mateixa, bé, cadascuna a la seva manera, però les hem de cuidar totes en conjunt. No podem, per exemple, córrer cada dia 14 quilòmetres i no relacionar-nos a ningú. No podem estar llegint i llegint i llegint i no cuidar-nos. Ho hem de fer poquet a poquet. I ara us presentaria com està la persona quan està en dol. I quan diem així, ja ho sé que l'altre dia la Vanessa us va parlar de la properitat de la mort, passa el mateix, tant amb la mort propera, quan jo enfrento la meva mort, o quan jo enfrento la mort d'algú que jo estimo. Aleshores, anem a buscar, això ho ha estudiat molt el Tizón, és un metge psiquiatre i es va ajudar molt a la gent de primària, als metges que estan als CAPs, i parlava de sensacions, conductes, ara ho anirem dient. En la dimensió física, hi ha una insensibilitat. Es pot notar un buit a l'estómac quan una persona està en dol. I està en dol, també us ho dic ara, no és ni el primer ni el segon dia. Quan és que comença un dol profund? A partir dels 2 mesos, 2 mesos i mig, 3. Al començament et queda... Tens, com dir, ja me'n sortiré. Tens la gent que m'està acompanyant i està al meu costat. I quan ja tot una mica ja ha passat i tothom enganxa amb el seu treball, és quan realment tot això apareix en profunditat. Notem una opressió al pit, una falta d'aire. És aquell temps que anem dient... No acabem de donar el tom a la respiració, sentim una opressió a la gola, jo dic que és com les granotes, no? Com si se'ns inflessin aquí sota de les barres una, i que ens ofegui i ens apreti totalment. Vas a parlar i tens por que no et surti la paraula. Se'ns queda a les orelles com si tinguéssim uns altaveus aquí posats. És un temps en el que els sorolls ens espanten, perquè ens fan mal, perquè se senten molt més. I és una mica el que dèiem abans, i parlàvem del Covid, no? Què té a veure la mort d'una persona amb que jo pugui sentir els sorolls amplificats? Doncs
hi ha una debilitat muscular, hi ha un cansament, i pots estar tot el dia assegut al sofà, però hi ha un cansament que no et deixa ni aixecar-te. Una manca d'energia, una sequetat a la boca. Pensem un momentet en una situació dura que haguem passat nosaltres, o en la mort d'algú, o en... Poseu-vos la mà, i després ho expliqueu un momentet, on noteu, on heu notat. On heu notat. O què heu notat? Aquí, al pit. Aquí. Jo a l'estómac. A l'estómac. Jo al pit, al cor. I és un dolor, fixeu-vos, que és físic. Perquè a vegades notem com si fossin uns ganivets clavats aquí que no pots. A mi també em va passar molt lo de, que has dit dels serolls. Clar, en aquell moment, si haguessis sabut, no, que això és normal, doncs et penses que no estàs boig. Però en aquell moment, com que no, ningú t'ha explicat res abans, doncs, ostres, et sobte, no? Jo el dels serolls me molestava molt, qualsevol seroll. Okay. Però, bueno, tampoc pues no... És això, Natàlia, amb nens petits que a sobre exploraven, ho dic claro. Aquí... Sí, perquè els tenia molt petits i no era, me molestava tot. Sí, sí, sí. I llavors això se barreja amb altres realitats que vindrien amb les emocions. Què passa? Que no estimo jo els meus fills? Com és que em poden molestar tant? Sí, sí, és el punt de dir me molesten els meus fills, no? I això és molt dur perquè dius, com pot ser, no? Et molesta tot, però el seroll, no? Aquells plors o, bueno, lo normal de quan són petits. I això te fa sentir molt culpable, no? Si abans ningú et prepara per lo que... Aquestes eines de dir, bueno, si jo sé que això em pot arribar a passar quan hi ha una mort, doncs, bueno, ja veus que és normal, no? Però en aquell moment no ho saps i et fa sentir molt malament. Doncs continuem en la dimensió física. Com a conductes hi ha trastorns de son, trastorns de gana... Normalment pot haver-hi, però fins una baixada de 15 quilos en la mort d'algú. Com a l'inrevés, també, no? Però, i dius, no, els sospirs. Doncs mireu, en la dimensió física, quan un està en dol, hi ha dolor. Hi ha un dolor i un dolor punyent. I és una mica el que ens deia la Natàlia, com que això no ho sabem, no mos ho han dit mai, i a més tenim, fixeu-vos, tenim el costum de projectar, per tant, és sempre més estar així. No, ara estic així. Que aquesta seria la regla d'or. Acullo com estic i com estic ara. I ara em sento així. Val. En la dimensió mental, jo ho dic d'una manera molt barroera, però no ens hem tornat tontos, però no sabem fer les coses. El que per abans era normal, ara no és normal. No sé com agafar el telèfon, no sé com fer aquell paper, no sé com dir allò. Per què? Perquè vaig a parlar i em bloquejo. No trobo la paraula escaient. Allò que sempre parlava amb normalitat, ara no és així. Estic vivint com si fos una irrealitat. Estic confosa, tot ho barrejo. He viscut això, però no sé si ho he viscut, no ho he viscut. Quan ha sigut?
és el temps de les obsessions, també. I com que jo no estic, no em sento bé i no en soc conscient de que això és momentani, penso que això mai més se solucionarà. És el temps de les il·lusions i de les pseudo-al·lucinacions. Doncs sí. La dimensió mental es col·lapsa. Aquell camí que, o aquelles coses que jo feia amb normalitat, i aquí quan acompanyes és... És que, clar, me'n vaig a comprar sal i ho compro tot menys la sal. Llavors, quan acompanyes, dius, escolta, doncs és el temps, no te'n refies, fes les llistes. Dius, sí, diu, i si sóc al súper i m'he deixat la llista a casa, doncs va per aquí. O sigui, a sobre de tot el que estàs passant i del que estàs vivint, hi ha tot això. La dimensió social. Hi ha un aïllament, però aquest aïllament el podem viure fins i tot estant enmig de gent. I també el que hi ha molt és l'habitació de llocs que recordin el difunt. Fins i tot aquelles persones que han tingut el fill que ha tingut un accident a la carretera, haver de donar toms i quilòmetres de més per no passar per allí on ha passat. Què vol dir això? Que tots els quilòmetres que fa de més és conscient de que els fa també, perquè no pot passar per allà. Per tant, una realitat més dura, no? Per altre costat, la dimensió social, que és tant abans de morir com després de la mort, aquell notari, que era notari, que era qui donava fe de tot, quan està en el seu llit de mort i està envoltat dels fills, de la família, dels metges, continua sent notari? Pot parlar del que ell vol? Ho pot rubricar? Si he tingut 3 fills i un se m'ha mort, quants fills tinc? Jo el que dic sempre, no renuncieu. Si en tens 3 i n'has tingut 3, en tens 3. És igual que on estiguin. Com ahir parlava amb una mare que se li ha mort el marit, diu, demà faria X anys el meu marit. No, no renunciïs. El teu marit demà farà tants anys que va néixer. El que passa és que ens fa por. Bé, doncs la dimensió social entra en conflicte. La dimensió emocional. Hi ha una tristor profunda. Hi ha un enfadament, un enuig. Cerco la justícia arreu i només visco la injustícia. Per altre costat, apareix la culpa i els autorretrets. Si ho hagués vist abans, l'altre dia el papà d'un nen que va morir fa pocs mesos i tenia 4 anys, intentant, perquè costa una mica d'anar-li traient que ho té tot molt amagat, al final arranca a plorar i diu, és que jo no he estat un bon pare. I la seva dona li diu, però què estàs dient? Diu, és que com a, si hagués sigut un bon pare, me n'hagués adonat abans el que estava vivint el meu fill. No? I llavors, bé, tot això ho anem acompanyant i ho anem parlant, però,
una mica sí que li vaig dir, això és el que estàs vivint, no? Primer, no és veritat, això és el que estàs vivint, que és la manera d'acostar-nos, no? Però, que eres metge, tu? I quan vas anar al metge, que se'n va adonar, que ho va veure de seguida, però eres tan pare que de seguida vas notar alguna cosa que no era clara però que no podies explicar què era, no? Per tant, aquesta culpa i aquests autorretrets continuats, que els anirem encarant a poc a poc, hi ha una ansietat. Una ansietat que canvia la pressió totalment, eh? Vull dir que es nota, eh? Del 12 al 7, doncs el 7 està a 11 o a 10. Eh? Hi ha un anhel de l'altre, hi ha un enyorament, una soledat profunda, encara que estigues enmig de gent. Et sents abandonat. Per altre costat, una impotència. No ets tu, perquè, fixeu-vos, és aquell temps que tots sabem com som i que som bons o que érem bons, ho tenim molt clar, però tant no. Però que érem dolents també ho teníem clar, però tant no, perquè ens apareix allò, és que hem de trobar el culpable, això ho diem des de l'acompanyament, no? I aquest culpable doncs, pot ser el metge. I de repent sento en mi és que el mataria. Llavors, clar, et sents això dins teu, quan no ho has sentit mai, dius, però qui sóc? I aquí sempre aprofito a dir que els sentiments són. I no són ni bons ni dolents, són. El que seria dolent seria el que faig amb els sentiments. O el que seria bo seria el que faig amb els sentiments. Però aquests sentiments no tenen adjectiu qualificatiu. Són. Apareixen. No els vaig a buscar. Surten. També podem tenir un sentiment d'alleujament i d'alliberament, que també ens fa mal. Per exemple, és, mira, ja ha deixat de patir. Hasta pot semblar-te que quan has posat aquells oxímorons, no? És, ha deixat de patir, sí. I potser jo m'he posat tranquil·la perquè ha deixat de patir. Pues sí, i perquè no ho podem acollir. Llavors, jo també diria aquí que és una realitat que és igual, són inventades, eh? Però és el nostre cos és com si fos casa. Eh? És com si fos casa. I jo des de fora veig a uns lladres que han sortit de casa meva. I han sortit de casa meva i fixa't, portaven uns pantalons tan estrets que no portaven res a les butxaques. Ni res a les mans, ni res al lloc perquè no portàvem bosses. Però entro a casa meva i està tot revoltat. Està tot fora del lloc. El que se m'acudeix primer és agafar-ho i posar-ho directament a casa, a cada un dels llocs o a cada un dels calaixos. Però no puc ara. Perquè sabia que hi havia una voluntat i no la trobo. Sabia que hi havia una fortalesa i no la trobo. A poc, amb el temps, anirem col·locant les coses no al lloc d'abans, sinó al lloc que jo penso que han de ser ara. Perquè davant de la mort, l'escala de valors canvia. Perquè, per exemple, hem vist que l'altre ha marxat sense res de diners i que l'únic que s'ha emportat o que ens ha deixat
és l'estima que ens ha tingut. En la dimensió emocional, doncs por. I en la dimensió espiritual, que aquí no m'hi posaré gaire més per anar de pressa, però que la tenim tothom, aquesta dimensió, que no és ni laica de cap de les maneres, és espiritual. L'únic que sí que en moments de, i en persones determinades i en moments determinats es pot ajuntar la religió amb l'espiritualitat. Però l'espiritualitat la té tothom. I fixeu-vos, allò que ens sostenia és com aquesta corda que s'està trencant. I res ens sosté. I llavors us mireu el cromo que dic jo que us he posat. La dimensió física hi ha dolor, la dimensió mental hi ha col·lapse, ja ho hem dit, la dimensió social entra en conflicte, la dimensió emocional viu la por i la por, fixeu-vos, que realment pare totalment, i la dimensió espiritual hi ha desesperança. Dieu-me a mi com està aquesta persona. O dieu-vos-ho a vosaltres, no? I amb aquesta persona llavors som capaços de dir-li: fes un esforç. I llavors aquí també us posaria, que dius per què, però quan la persona està en patiment total, per posar-ho en situació més psicològica, on té l'autoestima? Al carall. Hi ha una dependència, un aïllament, un estrès. És per reforçar el que hem dit, no? Una manca de sentit. Per tant, és un dolor total que quan és total parlem de patiment. I realment no veiem el dolor, però sí que veiem el patiment. Vaig continuant? Sí? El patiment és l'estat d'aflicció associat a fets que amenacen la integritat de la persona. Pot haver-hi patiment en relació a qualsevol causa de la persona, ja sigui en la dimensió social, ja sigui en la seva identificació amb el grup, en relació amb un mateix, amb el seu propi cos, amb els familiars o amb una dimensió transpersonal o transcendent. Comparem el dolor amb el patiment, ja ho heu vist, no? El dolor és una percepció i és el reconeixement d'alguna cosa que ens fa mal. Però el patiment ja va acompanyat d'una conducta emocional que ve provocada pel dolor, per processos psicològics i altres símptomes físics. Posant-ho d'una altra manera, és el patiment o el sofriment és una sensació penosa, un dolor físic, un dolor moral més o menys perllongat. I aquí, fixeu-vos, en un moment donat, no fa massa, a finals del segle passat, Henry Cassell, va descobrir que no eren els cossos els que patien, sinó que era la persona la que patia. I llavors diu: el dolor és indici d'un sofriment existencial que ressona en la carn i autoritza socialment un contacte, un consol.
i pot ser el sofriment un reclam. Mira'm i vegem, veu-me, no? Una sol·licitud de reconeixement, d'atenció, que deixa darrere un sentiment d'insignificància i de soledat. Tots aquests aspectes són susceptibles de dany i de pèrdua. Això va ser la seva descoberta i especialment va ser quan els paliativistes van sortir i van entendre també que no és només el dolor físic que fa mal a la persona, sinó tot el que està vivint. En aquest sofriment hi ha por, i aquesta por pot provocar angoixa per l'amenaça que s'experimenta. L'angoixa causa encara més por i l'ansietat pot esdevenir-ne el resultat d'ambdues. Són moltes vegades que aquest procés s'accelera i són moltes vegades que si ho hem anat treballant, podem anar-le aturant aquesta ansietat. Perquè no és tant el que ens passa, sinó el pànic del que em podran dir del que està passant. En Ramon Vallès és un dels psicòlegs, ja té 80 i pico d'anys, que està molt en paliatius i que són els que van treballar amb tot, de jovenets amb tot el món de la sida. I en reforça allò que volia dir al començament, no? L'essencial no és si el que origina l'amenaça és cognitiu, emocional, somàtic o espiritual. L'essencial és allò, sigui el que sigui, que la persona pensant prioritzi com a amenaça o motiu de preocupació. Per tant, aquí també ens ajuda a no fer-nos pel·lícules del que l'altre està vivint, sinó apropar-nos i preguntar què sents, què estàs vivint, en què et puc ajudar, com te sents. Si diem com estàs, et dirà bé, malament. Si et diem com et sents, estem parlant de molt més. I aquí, que ja ha sortit també amb Viktor Frankl, que va viure en un camp de concentració, és psiquiatre, era de la tercera generació de Freud, i que va veure com s'emportaven també en un altre camp la seva dona i els seus sogres, i que va viure en el camp de concentració ple de les ganes de trobar-se amb sa dona i era això el que el feia viure. I aquí va ser quan després, i veient tot el que veia i després de sortir del camp, va crear la logoteràpia. I ell ho va dir molt clar. L'home no es destrueix pel patiment, sinó per patir sense sentit. I aquí, mirant amb això, podrien, mirant la frase aquesta, podríem veure el Nicolás. Jo no sé si patia el Nicolás quan estava amb la Maria. I podia ser que tingués tots els mals. No? Però potser la Maria el va ajudar, aquest, a fer volar coloms i a saltar encara que no pogués, no? Per tant, és trobar el sentit del nostre viure. Clar, l'hem de buscar, eh? I tot això vol dir treballar molt. Pancrazi també ens diu, perquè això ho hem anat descobrint i també ho has dit amb les, ho has posat amb les frases aquelles del dol en observació, que és
aquella pel·lícula Tierras de Penumbra, que val molt la pena veure, és el misteri més gran que amaga el dolor és la seva secreta capacitat de desencadenar l'amor. Si es mor el meu fill, o es mor el meu marit, o es mor el meu pare, l'únic que em queda és tot el que ell m'ha deixat. I l'únic que li he pogut oferir és tota la meva estima. Per això dic que després d'un amor o davant d'un amor, l'escala de valors canvia. Per això no ho podem dir el primer dia quan acompanyem. Ja ho anirem fent poquet a poquet. Eh? I que segur que sortirà una estima gran també. I aquí sí que us puc dir que quan entre per la porta de casa meva algú en dol, encara que no el conegui, de seguida me n'adono si farà un dol i el treballarà bé o no. I fixeu-vos quina és la realitat. Quan aquesta persona entra i té molt clar que no és ella només que pateix, sinó que són tots els de casa seva. Són víctimes del nostre dolor. I aquest dolor és meu i de ningú més. Però quan jo sóc capaç de sortir del meu dolor i veure que els altres també tenen dolor, jo dic, mira, bon dol. Ja està, tirarem endavant. La Dowling Sing, no sé com se diu això, Albert, digue'l tu, que queda més bonic. Dowling. Parle de les etapes del procés de mort, però us ho poso perquè puguem comparar. Parle del caos, i això no ho havíem parlat, però hem de tenir clar que entrem en un caos. I si algú ens hagués explicat que entraríem en un caos, doncs potser viuríem les coses d'una altra manera. Quan la doctora Montse Esquerda, que n'has anat parlant alguna vegada, Albert, em va trucar i em va dir, Anna Maria, vols que fem grups de dol? El primer que vaig pensar va ser, no digues no, no digues no. Llavors vaig dir sí, amb la boqueta molt petita, no? I llavors, després vaig dir, però sola no. I val, ja pensarem què farem. El penjar, perquè va ser per telèfon un dia de febrer, em va venir de seguida al cap. Si fa 20 anys algú m'hagués dit, Anna Maria, no t'estàs tornant ximple, m'hagués ajudat. Si serveixo només per això, en morir el meu marit vaig anar directament al metge i al costat de casa tenia el frenopàtic a Barcelona i vaig pensar que em tancarien allà. I sabeu què me va dir? Tienes un buen relato, ya te puedes ir. Que entenc, doncs això fa 34 anys endarrere, llavors no se'n parlava de tot això. Però et senties més sol que l'Epe. Perquè si era mestra i tenia fills petits i com a mestra te'ls manegues com vols, resulta que llavors em pesaven i no sabia com fer-ho. Bé, doncs en aquest caos, aquí ens serveixen, que vam estar parlant també de l'Elisabet Kubler-Ross, i l'Elisabet Kubler-Ross parla de... És un model per task, per... No, és un model, ja us ho diré, és un model per sensacions, per emocions que anem vivint. I diu la Dowling Sing que entrem en un caos, després d'aquest caos ens rendim per arribar a una transcendència. A veure, tinguem clar també que el dol on neix? En lo més profund de cadascú. Per tant, hi haurà tant dols com a persones.
hi haurà tantes maneres de transitar aquest procés com a persones. I també ens podem quedar pues en el caos. No tenim per què. També ens podem quedar en la rendició. I diu, continua dient, i això és preciós, i us ho puc dir, que ja ho sabeu que és així, se vuelve muy difícil decir quién está dando, quién está ayudando cuando se trabaja con personas. Quan una persona ve i obre el seu cor i parla des de les entranyes, jo el que dic és l'agraïment profund i no hi ha diners per a pagar el que et dona. Bé, tot això us ho he posat per... Bueno, ja també és igual, aquí ens parla de la Maria, no? L'angoixat es reconforta quan té una mica prop per expressar-li els seus dolors, les seves nits d'insomni, les seves pertorbacions anímiques. El Torralba és fantàstic perquè té unes paraules tan escaients. Però per això, quan en el dol, especialment en un començament, que remenem perquè necessitem tenir-ho clar, hem vist, per exemple, com la persona s'ha mort, hem estat al tanatori, l'hem enterrat o ens han donat, l'han incinerat, ens han donat les cendres i de repent pensem, mira, després li faré un caldet. Llavors dius, però escolta, o vaig a parar a la taula i poso 4 coberts. Però escolta, no? Doncs, que et pugui dir tot això i que siguem capaços de callar i no dir-li ja m'ho has dit moltes vegades. Perquè l'altre necessita dir-ho i tornar-ho a dir. I el Viktor Frankl diu la vida és potencialment significativa fins al darrer moment. Gràcies al fet de que es pot extraure significat fins i tot el patiment. Quan una persona està morint, està acomplint la seva vida. És el tancament de tota una vivència única i irrepetible. I nosaltres, a vegades, ens n'amaguem, volem estar fora, no estem al costat, ens fa por. Vinga, continuem. La pèrdua, diu Engel, diu la pèrdua d'un ésser estimat és psicològicament tan traumàtica com és ferir-se o cremar-se greument en el pla fisiològic. Per tant, presenta una desviació a l'estat del benestar de la salut. I diu en Pancrasi que es manifesta el dol en el procés de reaccions personals que segueixen a una desafecció, que deia el Bowlby. I la Concepció Poch, que és la primera persona que va escriure un llibre sobre el duelo en el contexto educativo, ella i l'Ol Guerrero, diu que el dol no és el record del mort, sinó la immersió en el dolor de la nostra solitud. I l'Angie Carmelo, que és de les primeres persones que, a més, va conèixer i va acompanyar a l'Elisabet Kubler-Ross quan va venir al 92 aquí a Espanya, diu, ens ho va posar en el pròleg del nostre llibre, el dol és per molta gent aquell país de llàgrimes que Saint-Exupéry qualifica de misteriós. Dol és un misteri
i ja que cada un el viurà d'una manera molt personal, però quan disposem de les eines per començar a identificar-nos-hi, esdevé més suportable i tard o d'hora ens menarà a aquell renaixement que ens espera a la fi de qualsevol sender dur, el símbol del qual pot ser una papallona. Molt senzillament, això diu l'Alphonse Hea, el dol és el procés d'elaboració d'una pèrdua significativa. I aquí és una mica... M'hi poso perquè estàvem enfadats. A Madrid va haver un dia que vam fer el cierre del duelo. Al cap, o sigui, en plena pandèmia, cerramos el duelo. I on és el procés i on és l'elaboració? Per tant, ninos, no ploreu perquè molesteu. Hem de veure cares boniques, no? Bé, aquest procés és inevitable. Estar sans implica estar constantment immers en experiències de dol. I aquí aprofito per dir, aquell dia que esperes aquella trucada i no arriba, no vull minimitzar, però és un dol. Però sí que és un dol. Perquè què passa? Et sents no estimat. S'han oblidat de mi. No vol estar amb mi. Fins que, si coneixem el dol, després dic, oh, potser se n'ha oblidat o potser té molta feina, va, i el dol. No? I de dols en tenim sempre. El que passa que és aprendre a viure tot això sanament, no? El nen, per lligar-se la sabata, li costa 50 hores. Bueno, ara ja posen el cor així més fàcil. Però quan ja se l'ha lligat, que feliç que és. Ens és més fàcil fer-ho nosaltres, però ell passa de no saber a haver de fer una cosa que li costa fins que està feliç d'haver-la fet. Sí? No vull minimitzar el dol, però siguem-ne conscients, no? Doncs és necessari, amb la sabata, no? Renunciar a un món conegut per acceptar el que no se'n té referència. Aquest procés de dol comporta patiment. I ve a ser aquell túnel que entres en aquella foscor que saps que al final del camí podràs trobar la llum. Però al principi no la veus, aquesta llum. Quan comences a veure espurnetes de llum, ja dius, ja està, ja estem salvats. Però a mesura que anem treballant i seguint el procés, això s'esdevé. És portador de creixement, i deia l'Elisabeth Kubler-Ross, asseguda en un banc en un jardí, no en faren grans. Eh? I tot creixement comporta patir. Per tant, també us ho dic així, no estalviem, no n'infligim més, però no estalviem el patiment en els nens perquè protegint-los els desprotegim. I aquest procés és actiu i evolutiu. Pot ser que en un moment determinat una persona es quedi més encallada, però també us ho puc dir, ben acompanyada i acompanyada, això no passa. El procés, tot procés requereix temps. I aquí us ho dic molt clar, no que passi el temps. Si passa el temps i jo no he fet res, no serveix de res. És un temps treballat. I això us n'adonareu si penseu en alguna persona que segur que l'heu vist, que fa 15 anys o 20 anys que se li ha mort un fill o el marit i continua igual que al primer moment. No recordar-lo, no posar-te en un moment determinat trist, no vol dir
no vol dir que no has treballat, però quedar-me enganxada o quedar-te enganxat allà, sí. Uns rituals que aquí ens hi hem de posar també, no? Aquest temps de pandèmia que no ha pogut haver-hi tancaments. Nois, fent créixer la creativitat. Hi ha moltes maneres de tancar. Podem posar en un raconet a casa, que ens deia també l'altre dia el Valentín Rodil, el tanatorio a veces estava en la casa, en la residència. Depèn de nosaltres el que vulguem fer. Podem posar aquella taula amb aquella foto i estar allà aquella estoneta. Cadascú pot establir els seus rituals. I els rituals seria, com diu el Petit Príncep, allò que fa que aquell dia sigui diferent dels altres dies. Rituals se n'han fet, no cal que ens hi posem aquí, però se n'han fet sempre i a cada lloc d'una manera diferent. Eh? I també requereix aquest procés, el procés, uns processos psicològics. I ara ve quan les fases de l'Elisabeth Kubler-Ross, que parla primer quan et donen una mala notícia o quan et donen la notícia, un sap que entra en el caos però no sap què passa. I llavors és una mica, tot ho sent i tot ho escolta i ho entén, però no li va al cor directament. L'Angie Carmelo m'agrada perquè diu, aquest temps, que sembla que la persona no se n'entere i està estorada, és el temps en el que totes les eines seves s'estan posant en marxa per a fer-les servir després. Hi ha una negació, un aïllament, que és una defensa provisional que aviat serà substituïda per una acceptació de la realitat, no? Aquesta negació es veu molt en la malaltia, quan vas al metge i et diuen, doncs miri, vostè té això, i no li dius directament, però li dius, vol dir que no s'ha equivocat i m'ha donat el resultat d'un altre. O també pot venir el... Fins ara he estat massa estressat, canviaré, no? Hi ha una ira, que és una ràbia, un ressentiment, que s'està contra tot i contra tothom. I les fases, aquest model de fases de l'Elisabeth Kubler-Ross, que va ser la primera que ho va estudiar i que ara una mica diuen que no és rigorós, però que tothom parteix d'ella, ens serveixen molt perquè si una persona està molt enrabiada, no li podem dir tranquil·la. Fent. Què fem al dir això? Primera, no l'entenem i segona, què fem? Augmentem o dupliquem o tripliquem la seva ràbia? No? Hi ha un pacte o negociació que és quan diem canviaré, menjaré més bé, faré esport cada dia, llegiré una mica, me relacionaré amb la gent. Eh? Una depressió que també us ho dic, aquesta depressió, que és veritat, hi ha una depressió, però aquesta depressió en el fons, en la front de cadascuna de les persones que estan dol, té un nom, el nom de la persona que se li ha mort. Per tant, és una depressió que, a no ser que hi hagi conductes lesives, no és per medicar. Però clar, si vas amb un metge que és més o menys jovenet, que està criant uns nens, i vas tu allà i li dius, se m'ha mort un fill, què fa? Si a mi em passés jo no podria aguantar, té aquesta pastilla. Sí? Doncs estem aquí encara, eh? Per arribar a una acceptació, que aquesta acceptació no és estic content. No, és s'ha mort i no tornarà. O com em deia ahir aquella amiga, que se li està morint una amiga, i em truca
plorant, però diu, estic contenta. Perquè amb una rialla diu, sabes, me abandono. I els fills li van dir, mamá, nunca te hemos visto con esta sonrisa. Qual vol dir que aviat s'acabarà això, eh? Vull dir, venga. I aquí era amb allò d'acompanyar, que també en Torralba diu, el nostre dolor en una situació de dol mai no el farà més mal que la nostra absència. I la nostra tristesa, el nostre plor, estant amb la persona que està dolent, mai no els farà més mal que la nostra indiferència. No sé què dir-te. Si a mi em venen uns pares i aquests, per exemple, d'un nen de 4 anys que s'ha mort de càncer, ara, com que ja sóc més gran i estic més tranquil·la, no em molesti si em cauen les llàgrimes. El que no puc fer és desmuntar-me davant d'ells. Però què senten els altres també, si a mi em toca? Doncs que estic patint amb ells. I llavors ja estem acabant, eh? S'ha anat estudiant molt i n'hi ha molta gent, però us poso els que més treballem. Worden. Worden, en lloc de fases, parla de 4 tasques a fer en la mort d'algú. També dius, primer, acceptar la realitat de la pèrdua. S'ha mort i no tornarà. Que aquesta va lligada amb la segona tasca, que és treballar les emocions i el dolor de la pèrdua. Que va junta. Però llavors, ja us ho dic així, penseu que aquest acceptar la realitat de la pèrdua pot ser en 3 mesos? Ara ho dic així, i no vull parlar de temps. Però si en 3 mesos comencem a patir. No? Per tant, tot això comporta temps. Adaptar-se a una vida nova. Perquè mireu, i ho veureu clar amb un nen petit, un nen de 5 anys que se li ha mort el pare o la mare, al retornar a l'escola, vosaltres penseu que aquella escola és la mateixa d'abans de morir el pare o la mare? Per tant, llavors ho dic així com a mestres i com a... Doncs tu, no diem res perquè així li farem... No hi pensarà. No, acompanyem-lo en aquest pas, no? I així com ho dic d'un nen, ho dic del gran també. Tot és nou després. La mirada és diferent. Per acabar, la quarta tasca, que és recol·locar emocionalment la persona morta i involucrar-se en noves relacions i en nous projectes. Què vol dir això? Ninos, sortir de mi, deixar de ser víctima i anar cap enfora. Quan dèiem la comparança de l'acceptació del morir o després de la mort d'algú, doncs ens demana l'Edith Stein una acceptació pacífica del propi sentiment, no la repressió ni la fugida. I aquí, aquesta l'he posat especialment per no hi pensis. Si no hi penses, no patiràs. Home, durant el dia fes algun descanset, però no facis veure que no ha passat. Aquella mare que, doncs el meu fill està a Canàries. Però clar, resulta que s'atansa la boda de la seva filla i l'altre no arriba i no li pot comprar el traje. No invento, eh? I llavors, tot això per arribar amb aquesta pacificitat i acceptació, hi ha maneres que diu l'Ira Bioc per aconseguir dir aquest adeu. Que us dic, quan diem adeu, és com si és el trec de la meva vida. No, no, no. És, has marxat,
agraeixo el que m'has donat i estàs amb mi, però jo ara viuré en tu integrat al cor. I per a fer aquest adeu, diu que hi ha quatre passos. Perdonar. Pues perdonar la vida. Perdonar aquell metge. Perdonar allò que m'han fet. Perdonar. Que perdonar no és... No és, és... Entenc, ho has fet com has pogut i jo no em vull sentir ferit. T'ho perdono. Marxa tranquil. Però per això ens hem de sentir perdonats. I aquí sí que m'agrada dir, i després m'ho rebateu, però el pitjor enemic que tenim nosaltres som nosaltres mateixos. Quant mal que ens infligim. Jo faig les paus amb mi. I faig les paus amb aquell pam que em falta d'alçada. Amb aquell acollir les meves qualitats i les que no tinc. Amb aquell, sí, sentir-se perdonat. Agrair. Que aquest és el procés fantàstic de quan es fa el dol, tant per la mort com per després, no? Agrair el que la vida m'ha donat. Aquell fillet de 4 anys que mor, em puc quedar amb que no hi és i que no el tinc. O em puc quedar amb l'agraïment d'haver-me fet mare, d'haver-me regalat un fill preciós i que aquesta potestat la tindré sempre. Aquí no perdono les llàgrimes, eh? No dic que no s'hagi de plorar, eh? Però és aquest agraïment i manifestar l'estima i l'amor. És aquell fil que no volia que es trenqués, el deixo anar com l'estel més bonic perquè tu facis la teva vida i jo pugui fer la meva, que sempre estarà tintada de tu. I ale. No sé, a veure, és que és difícil i en tan poca estona, però és una mica entendre realment que qui està en dol està molt malament, eh? Està molt malament. I reclamem quantitat de coses. Bueno. Moltes gràcies, Anna Maria. Ha estat fantàstic. Moltes gràcies. Hi ha algú que vulgui fer alguna pregunta a l'Anna Maria? O ja sé que hi ha molt per pair, que potser no és el moment, però si hi hagués alguna cosa, si no, jo crec que hauríem de fer una mica de pausa per absorbir una mica més tot el que ens ha estat dient l'Anna Maria. I, bueno, que estic això, us vaig a fer una pausa i ja us vaig a donar feina. No. Alguna pregunta? Algun comentari a l'Anna Maria? No és oblidar. No, definitivament no ho és. No és oblidar, perdona. El que passa que de totes les experiències n'hem de traure pues saviesa. Si he estat una beneita, pues anar després vigilar una mica més. Això, aquest seria el no oblidar, eh? Però doncs, pues, en aquells moments de dolor profund que dius, i per què si he estat sempre allà al seu costat i ha mort, en aquells moments no hi era? Pues també anar endarrere i dir, pues, perquè som humans. L'altre dia, el segon dia de la jornada, va fer gràcia perquè un Camil
estar amb el Covid i va haver d'estar ingressat i malament. I li diu una, però tu no tienes fe, perquè es queixava. Diu, es que sabes lo que pienso, que soy muy humano. Home, la realitat hi és. Sí? Jo volia dir una cosa, perquè amb tot el que ha estat explicant l'Anna Maria i unint-ho amb els deures que no he fet, però els faré, us ho juro, els faré, perquè a més sé el que vull fer, però ho vull fer amb calma, vale? I aleshores ho volia unir amb els deures que ens vam anar la setmana passada, que era que ens deixen aquestes persones, no a nosaltres. I jo crec que aquests deures es poden fer quan, no? Pues quan tu has pogut fer un dol o has pogut treballar molt, no? Perquè, per exemple, jo, coses molt quotidianes o coses que en un moment eren molt normals per tu, quan estàs amb dol fan molt mal, no? Per exemple, jo recordo que una cosa molt tonta, però era passar del cotxet de dos, clar, nosaltres érem dues bessones, i de sobte vam tenir que passar amb un cotxet d'un, no? Jo quan ara miro aquest cotxet de dos, a mi me provoca una tendresa i podria fer un relat d'un cotxet de bessons. Però el primer dia que vam tenir que anar a la guarderia amb un cotxet d'un, vale? O sigui, individual, doncs no podíem. O sigui, és que se'ns trenca... és que era caminar pel carrer i era com que el carrer es trencava amb tu, no? Aleshores, ostres, o sigui, m'ha unit molt amb la tasca i amb això, no? De dir com pot ser, no? Un objecte, tant que és un objecte, però que no és un objecte, no? Que va més enllà d'un objecte, en cert moment quin mal feia, però ara veure aquell cotxet de dos a mi me provoca dolçor, no? Dolçor i podria fer un conte. O sigui, perquè, no sé, volia que m'ha connectat molt els deures, que els faré, amb tot el que ha estat dient l'Anna Maria, no? I de dir, ostres, o per exemple, l'altre dia vam trobar una recepta de la meva sogra que feia el millor flam de cafè del món. No la trobàvem i la meva sogra va morir ara farà 4 anys, vale? Per tant, el meu home allò era aquell flam li feia mal, però l'altre dia que la vam trobar, doncs la van estar cuinant amb els meus fills, no? I aquell flam es va transformar en algo superbonic, no? I aleshores, no sé, era com, no? Com el mal i el, no? I aquesta dolçó de després. Molt bonic. Merci, Nat. El conte ja el faràs, eh? Sí, sí. No et deixarem escapar. Fantàstic. Doncs què us sembla? Us sembla que fem una petita pausa i tornem? Quina hora és ara? És 1:45. 3:45. Tornem a les 12? Vinga, doncs ens veiem a les 12. Fins ara. Gràcies.